El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa es planta i exigeix a la direcció que retiri l'actual pla d'empresa si vol que es desconvoqui la vaca programada per la setmana del 23 de gener. Els treballadors consideren que les seves condicions laborals són les que han hagut de pagar la crisi dels últims anys. Bona nit, avui us parlarem de les negociacions que es duran a terme els propers dies per desencallar aquesta situació que pot afectar tots els centres del Consorci. També anirem cap a Bacarisses, allà hi ha hagut un seminari d'un altre Consorci, el de residus del Vallès, per tal d'elaborar un pla de prevenció i gestió de residus que permeti d'una banda reciclar més i millor i de l'altra haver i costos. El Pla de Bonaire té dues noves places. Es tracta de la plaça de les escoles i la plaça del, del proletariat. Les han batejat alumnes de tres centres d'ensenyament del barri amb la voluntat d'implicar els joves en la vida municipal. Per al comitè d'empresa del consorci sanitari només hi ha una via per desconvocar la vaga prevista per a la setmana del 23 de gener, que és modificar el pla d'empresa que consideren que empitjora les condicions laborals dels treballadors. Entre demà divendres i dimarts que ve, hi haurà les negociacions per saber si es manté o no aquesta convocatòria de vaga. El comitè d'empresa del CCT exigeix als gestors del Consorci Sanitari de Terrassa refer el pla d'empresa que els volen imposar i aconseguir una garantia jurídica que no els imposaran noves retallades en drets laborals. Només així estaria disposat a desconvocar la vaga prevista per la setmana del 23 de gener. Els treballadors reclamen que es mantinguin les lleus millores del pacte de 2015. Demanen a la direcció que aboni les quantitats pendents i compromeses amb la plantilla que situen entre 4 i 5 milions d'euros, així com una millora generalitzada de les condicions de l'assistència del personal en pitjors condicions laborals. A més, exigeixen una inversió potent en material i equipaments perquè asseguren que han quedat obsolets. Portem sis anys fent concessions econòmiques i en condicions laborals per un import que hem sumat i hem quantificat i totalitza més quasi 43 milions d'euros als treballadors. No estem disposats a fer cap concessió més sense garanties o sense mesures de compensació en cas d'incompliment. No tenim prou amb la paraula del conseller Comín o de l'alcalde Ballar, ja que han mentit descaradament. I per aquest motiu, i molt a desgrat nostra, hem hagut de convocar la vaga, perquè és l'única forma que ens queda per poder visualitzar el nostre nuig, per poder visualitzar que ja n'estem tips i en diem prou. Aquest divendres estan convocats a una reunió per parlar del pla d'empresa, i dimarts que ve mantindran una altra trobada per intentar negociar la convocatòria de vaga. Si no hi ha canvis, la vaga tindrà lloc del 23 al 27 de gener tant a l'Hospital de Terrassa com als centres gestionats pel CST. Seran aturades de dues hores en tons de matí, tarda o nit. Per tant, les visites programades en aquestes franges no podran ser ateses. Amb tot, les urgències estan garantides. Si no s'aconsegueix avançar en les negociacions, el comitè no descarta noves aturades. Els treballadors demanen la comprensió de la ciutadania durant aquestes protestes i els recorden que no és únicament una lluita del personal per unes condicions dignes de treball, sinó una de tots per garantir una assistència de qualitat. Veurem si tira endavant o no aquesta vaga anunciada. Una vaga que en principi no hauria d'afectar els serveis d'urgències que aquests dies és habitual que rebin persones afectades per la grip. Els casos a Catalunya han anat en augment en aquesta última setmana tot i que les urgències dades en mà no estan col·lapsades. L'activitat gripal a Catalunya continua augmentant i passa d'intensitat baixa a moderada. La taxa se situa als 344 casos per 100.000 habitants i els professionals avisen que s'incrementaran els propers dies. Les dades corresponen a la setmana del 2 al 8 de gener i són les darreres recollides al Pla d'Informació de les Infeccions Respiratòries Agudes a Catalunya. Els casos de grip han augmentat en tots els grups d'edat, excepte entre els menors de 5 a 14 anys. Pel que fa als ingressos, durant aquesta setmana se n'han produït 17 en els hospitals de la xarxa Sentinella. El 92% de les persones afectades no estaven vacunades. Segons el PIDIRAC, durant la setmana del 5 al 11 de gener, els professionals de l'Institut Català de la Salut han atès un 9,6% menys d'urgències hospitalàries que la setmana anterior. En canvi, l'activitat dels equips d'atenció primària de l'ICS s'ha incrementat un 2%, pel que fa als centres d'atenció continuada, les visites han augmentat un 16%. Sobre les dades d'hospitals no gestionats per l'ICS, Salut destaca que al Parc Taulí es van atendre un 12,7% menys d'urgències i al Consorci Sanitari de Terrassa un 2% menys. Aquests percentatges contrasten amb la denúncia que fan els sindicats del sector sobre el col·lapse als serveis d'urgències dels centres hospitalaris catalans. Reciclar més, reduir residus i abaratir costos. Saber com aconseguir-ho és l'objectiu del seminari que el Consorci per la Gestió dels Residus del Vallès Occidental ha organitzat avui a Bacarisses, on hi han participat tècnics i experts en la matèria. Les dades diuen que la recollida selectiva a la comarca s'està estancant. Arrenca el debat sobre com millorar la gestió de residus a la comarca per reciclar més i millor i abaratir costos. El Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental ha posat en marxa aquest dijous un seminari formatiu per planificar les actuacions de futur, recollir idees d'èxit i assolir els objectius de reciclatge previstos pel 2020. La jornada s'ha fet al Centre de Tractament de Residus a Bequerisses. Una seixantena de persones, tècnics municipals, càrrecs electes i representants de diferents entitats participen en aquestes quatre sessions formatives que tractaran diferents temes. L'objectiu final és elaborar un nou pla de prevenció i gestió de residus i recursos del Vallès Occidental, PREVOC. Aquest document recollirà les accions que s'implementaran properament i que hauríem de sortir d'aquestes quatre jornades. Que d'aquestes jornades precisament podran sortir noves inèrcies, hem de baratir costos, però hem de reduir, hem de poder reciclar molt més que no hi ha solucions úniques, que no hi ha solucions millors, sinó que en cada ciutat o en cada municipi s'haurà de fer el treball per trobar quin és el, el model de gestió, el model de tractament, el model de sensibilització, que se diu més. L'índex de recollida selectiva està estancat a la comarca al voltant del 34%, per sota de la mitjana catalana i molt lluny dels objectius europeus pel 2020, que situen el reciclatge en el 60%. Per contra, la generació de brossa va a l'alça, un 2,06 més al 2015 respecte al 2014. No haver d'augmentar la taxa està a les nostres mans. Si reciclar més comportaria pagar menys taxa. Una manera fàcil, entre cometes, seria augmentar el, la recollida selectiva d'orgànica, que és la que pesa més, que és la que normalment se'n va a l'abocador. A la primera sessió del seminari, la d'aquest dijous, s'han abordat diferents experiències sobre prevenció. La propera setmana es tractaran els diferents models de recollida de residus. A la tercera jornada es parlarà de fiscalitat i incentius econòmics i, finalment, el 2 de febrer es parlarà de comunicació i sensibilització ciutadana des de les grans campanyes fins a les petites accions. Ahir va tenir lloc la Comissió de Societats Municipals amb Ecoequip com a centre de debat. L'empresa porta des d'abans de la crisi sense inversions i amb una rebaixa de la plantilla. El seu gerent ha admès que amb els recursos actuals els és difícil complir amb el servei. A l'empresa municipal de neteja Ecoequip li costa remuntar i posar-se al dia, després de vuit anys de crisi que ha provocat la rebaixa de la plantilla i la falta d'inversió a l'empresa municipal. Aquest és un dels aspectes que ha tractat la Comissió Informativa de Societats Municipals reunida aquest dimecres amb els portaveus municipals i representants de l'empresa i el servei. Arran de les preguntes dels grups sobre els objectius de l'empresa, l'efectivitat de les inversions, els canvis de model de recollida, els recursos humans o l'aplicació del pacte per la neteja, els eren ha admès que costa molt remuntar una organització com Ecoquip després d'anys de retallades i de la no contractació de nou personal. En aquest sentit, per dues vegades ha quedat desert el concurs per accedir a una plaça de cap de recursos humans. Tot plegat i el fet que encara no s'ha recuperat la inversió d'abans de la crisi, als 300 treballadors els és molt difícil complir amb el servei amb els recursos actuals. També es va criticar la falta d'un contracte programa amb l'Ajuntament que estableixi criteris i objectius i acoti les responsabilitats de cadascú en l'oferta del servei. Aquest any Ecoequip tindrà un pressupost d'uns 20 milions d'euros que, entre d'altres objectius, li servirà per impulsar la tercera ruta de recollida lateral. En l'últim any s'ha incrementat la dotació pressupostària en 2,7 milions d'euros, 37 persones més s'han incorporat a la plantilla i s'han renovat 21 vehicles de la flota i comprat 240 nous contenidors. Anem cap al Pla del Bonaire. En aquest barri de la ciutat s'han inaugurat dues noves places, però el que és novetat és que han estat alumnes de l'escola Pere Viver, l'Institut Can Roca i l'escola especial Fàtima, qui han decidit quin nom portaran més d'un centenar de nens i nenes de l'Escola Pere Viver, l'Institut de Can Roca i l'Escola d'Educació Especial Fàtima han posat nom a dues noves places al Pla de Bonaire. Es tracta de la plaça de les escoles i de la plaça del proletariat, on aquest dijous a la tarda s'hi han estrenat dos monòlits després de tot un procés participatiu dels alumnes dels tres centres d'ensenyament del barri. El principal objectiu és implicar els ciutadans en la vida municipal, la qual cosa ha estat ben rebuda pels participants. Durant tot aquest procés vam adquirir molts coneixements sobre la història de la nostra ciutat. Tot això mitjançant un dossier d'activitats que vam resoldre a tota la classe. Aquestes tractàvem de com, es, com escollir un nom i la història de Terrassa. Un, um, per reconèixer aquest treball que vam fer els nostres antepassats, els nostres avis mateixos o els besavis, doncs vam nomenar la plaça del proletariat per, sobretot per el reconeixement de les, dels esforços que van fer aquesta gent. Ha sigut un aprenentatge pels, pels centres educatius. ha estat un procés de, de participació que el que ha implicat és que els alumnes hagin pogut conèixer millor la història del seu barri, la ciutat, que hagin pogut treballar valors, que hagin pogut també veure les dificultats que, que moltes vegades té prendre decisions i posar els noms a les coses. La nova plaça de les escoles es troba entre els habitatges característics del barri dels carrers Sabadell, Vilanova i la Geltrú, Berga i Bacarisses, i disposa de diversos espais per als més petits, bancs per a l'estada o carrer per al passeig. La plaça del Proletariat es troba a uns 50 metres al costat de la primera, entre els carrers Mataró, Granollers, Avinguda, La Setània i la carretera de Matadepera. Les tres escoles s'han implicat en el procés participatiu com una forma de treballar l'entorn, el barri i la ciutat. En la inauguració de les places s'ha destacat que ara els veïns han pogut decidir el nom dels dos espais i en el futur podran decidir el seu disseny per a les necessitats del barri. El Saló Juguem, que es va celebrar aquestes passades festes de Nadal al recinte firal, va superar amb escreix el nombre de visitants de l'any anterior. Més de 8.000 persones van poder gaudir de jocs, de tallers i d'espectacles. La principal novetat de l'últim Juguem va ser que també va obrir els matins. Més de 8.000 persones han passat aquest any pel recinte firal per gaudir del saló Juguem Més. El certamen és una de les cites més esperades del Nadal per als infants i ha acollit propostes participatives, educatives i integradores. Des del 29 de desembre fins al 4 de gener, més de 8.100 persones han visitat el saló, aconseguint una mitjana d'un miler de visitants diaris. A més, ha superat amb es creix la xifra d'assistents de l'edició anterior, que va ser de 6.600 persones. El Saló oferia tallers, jocs, espectacles i activitats que treballaven els valors socials i solidaris. Com a novetat, en aquesta edició, el Saló va obrir en horari de matí el 3 de gener. Tot i que en principi l'obertura matinal estava pensada per facilitar l'assistència dels centres d'esplai, el públic general també va aprofitar per visitar el Saló al llarg del matí. Una altra novetat d'aquest any han estat les activitats programades al carrer. El joc ha estat l'element principal i s'han treballat aspectes que potencien valors positius en els infants i les seves famílies. Aquestes activitats han contribuït a ampliar l'oferta i a acostar el saló a la població. Per acomiadar l'edició es va celebrar una gran festa el 5 de gener, coincidint amb l'arribada dels Reis d'Orient. L'acte va comptar amb una gran assistència i els més joves van poder gaudir de diverses activitats a l'aire lliure. Després d'aquest èxit d'assistència, els organitzadors preveuen ampliar els horaris del certamen el proper any, per facilitar que tothom tingui la possibilitat de poder assistir al saló. En els esports, Dani Pujol ha causat baixa en el Terrassa Futbol Club. El Club Agarenc ha comunicat aquest dijous que, de mutu acord, el jugador ha rescindit el contracte que el vinculava amb l'entitat. Aquesta tarda mateix s'ha fet oficial el fitxatge del jugador per l'Europa. El lateral Lleidatà va arribar aquesta temporada procedent del Castelló de la tercera divisió. Autor del gol de l'empat al camp del Sabadell B, amb Toni Rodríguez es va afiançar el lateral dret, però amb l'arribada d'Agustín Vaques, Pujol ha anat perdent pes dins l'equip. Amb la baixa de Dani Pujol, que podria ser que podria no ser l'última, el Terrassa compta amb una fitxa lliure per poder incorporar algun jugador en aquest mercat d'hivern. La principal prioritat ara mateix passa per la contractació d'un davanter centre. I la selecció espanyola femenina d'hoquei herba, amb una important presència de grenques, ja coneix els rivals per la ronda 2 de la World League, que tindrà lloc a València, del 4 al 12 de febrer. La Federació Internacional d'Hockey ha publicat aquest dijous la relació de participants i el calendari definitiu. El combinat d'Adrian Locke, enquadrat al grup A, s'enfrontarà a Rússia, la República Txeca i Turquia. El grup B el formen Escòcia, Polònia, Ghana i Ucraïna. L'equip espanyol debutarà el 17-4 de febrer contra Rússia i les dues seleccions que arribin a la final obtindran el bitllet directe per una ronda semifinal que servirà com a torneig classificatori per al Campionat del Món del 2018. I aquests dies ja tenim el compte enrere per la 18a mitja marató de Terrassa. També es presenten les novetats tant de la prova de 21 km com de la cursa Santi-Santelles de 5 km. Totes dues competicions es disputaran el diumenge 22 de gener. Entre les novetats, aquest any la mitja s'assuma als actes commemoratius del 25 aniversari de Terrassa com a subseu olímpica de Barcelona. Hi ha previst la participació de diferents olímpics de la ciutat en alguna de les dues proves. De moment, les inscripcions van a bon ritme i ja són més de 2.000 corredors inscrits. Dels caps de cartell a la mitja marató, destaquen la presència del vigent campió Carles Castillejo, que va batre el rècord de la prova, i de l'agarenc Jaume Leiva. Fins, fins al dimecres eh, 18 hi ha temps per apuntar-s'hi. I acabem els esports amb un apunt de ciclisme. Els aficionats al ciclisme tenen un nou club a Terrassa. Es tracta de l'escola Ciclisme Vallès, que neix amb la voluntat d'omplir un buit en la franja que va dels 6 als 11 anys. A més, un dels objectius dels seus responsables també és donar cabuda i treballar amb el col·lectiu de discapacitats per tal que es puguin integrar socialment a través d'aquest esport. L'oferta ciclista a Terrassa s'amplia aquesta temporada amb l'Escola de Ciclisme Vallès. La iniciativa sorgeix d'un grup de pares que han decidit treure els seus fills d'altres clubs de la ciutat amb l'objectiu de promoure aquest esport entre la canalla des d'una vessant que va més enllà de la competitiva. Fa dos mesos que es va constituir l'entitat. De moment integren 8 nens d'entre 6 i 11 anys perquè la filosofia es creix a poc a poc a mesura que compti amb una estructura tècnica molt més completa. Els seus responsables diuen que volen omplir un buit que hi havia en aquesta franja d'edat. Nosaltres el que, que sabem, el que hem viscut fins ara en altres clubs, és únicament competició. Per nosaltres, un nen amb 5 anys, amb 6, amb 7, per mi la competició no és el més important. És el companyisme, és el, el, el repte personal, és el conviure amb els companys i quan ja arriben a una edat de 12, 13 o 14 anys, si han fomentat tant durant aquests anys, possiblement no estaran fent altres coses que com a pare jo penso que és important que facin els nens un dels objectius de l'Escola de Ciclisme Vallès és el treball amb el col·lectiu de discapacitats. El club ja està en contacte amb aquestes entitats per tal d'integrar socialment aquests joves a través d'aquest esport. Tot i això, els responsables no defugen de la competició. Aquí tenim campions de Catalunya d'aquest any, tenim de ruta, tenim de carretera, tenim campions de Catalunya i subcampions en diverses categories. Tenim campions de Catalunya de pista. A això no volem renunciar, és una vertient que fins ara estaven arribant, els els nens tenen un nivell bo i això també és un repte, volem que sigui un repte pels altres, perquè comencen, vegin on poden arribar a nivell competitiu i també volem que això sigui una mica un objectiu i un repte pels que comencen. L'inici de la temporada de l'Escola de Ciclisme Vallès arrenca amb la BTT per passar en uns mesos a competir en d'altres disciplines com les curses de carretera i de pista. I avui acabem amb una nova exposició al Centre Cultural. És una mostra fotogràfica prou especial perquè és en tres dimensions. L'excursionista Emili Juncadella va fotografiar a principis del segle XX les seves ascensions amb una càmera estenopeica. El visitant, per veure-les en profunditat, ha d'utilitzar unes ulleres especials facilitades a la mateixa exposició. El Centre Cultural exposa una mostra de les fotografies d'Emili de Juncadella, un aventurer, fotògraf i aficionat al muntanyisme del segle XX. L'exposició rep el nom d'Aventures en 3D d'un muntanyenc explorador. El barceloní va immortalitzar les seves ascensions als Pirineus i als Pics d'Europa amb una càmera estenopeica. Això permetia veure les imatges amb un efecte tridimensional i va ser un sistema que va tenir força èxit durant el primer tres del segle XX. En una primera impressió, les imatges s'aprecien en color vermell i cian. Per poder gaudir de l'experiència adequadament, s'han de col·locar unes ulleres 3D que estan disponibles a la mateixa sala. Així, les fotografies guanyen una tercera dimensió gràcies a la tècnica utilitzada per Juncadella. Aquest tipus de fotografia està basada en la visió humana i va suposar un gran avanç en l'àmbit de la imatge. A més de les il·lustracions, també hi ha un quadern amb els d'una vintena de sancions fetes entre el 1908 i el 1913. De la mateixa manera, es poden conèixer aparells fotogràfics com un verascope, que permet obtenir imatges en profunditat. L'exposició estarà a les sala 2 del Centre Cultural fins al 29 de gener i l'entrada és gratuïta. Doncs amb aquesta exposició en tres dimensions acabem. Res més, recordin que poden seguir informats en tot moment a través del web terracidigital.cat, la ràdio municipal i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit i fins demà.